too long. I've been quiet for too long. Hola, soc Vanessa i Jeremy i avui us parlarem del llenguatge no verbal. El llenguatge no verbal és la manera d'expressar-nos amb gestos a l'hora de parlar. És a dir, l'intercanvi d'informació a través de l'entorn físic, l'aparença física i la conducta no verbal. Constantment a la vida diària les persones envien senyals no verbals i interpreten els altres. Moltes vegades estem comunicant sense saber-ho. N'hi ha 3 tipus de llenguatge no verbal. Actituds de l'estat de disposició cultural i nerviós i mental d'una persona. Per exemple, quan un company fa una exposició, en un tribunal o quan aproves un examen pensant que l'has suspès. Els gestos expressen el que sents i el que penses interiorment, però de vegades mouen les mans només perquè sí. Per exemple, emportar-se el dit al cap per indicar que algú està goig, acostar-se el colze a la boca per fet de que volem veure, sacsejar el cap per negar o afirmar alguna cosa o simplement moure les mans en una conversa. Expressions facials, inclosa la mirada. Per exemple, el fet de fer parelles en classe per un treball, la ironia, la mirada fulminant, olvidadissa o no vull respondre. L'altre dia em vaig anar a comprar uns calentadors i saps què? Me'ls he posat avui i és que els calentadors són supercalents. No, de veritat! No sabia jo això. Ai, mira el David, el teu nòvio. Un recop. Has portat els deures? Deures? Aquí li escrius qui és. T'agrada algú? Què deies? Que jo estava fent els deures al matí, no s'ha fet? Com que deures? Va, digue-m'ho. Sí, els deures, si els has fet. És que no vull tindre a casa, saps? Això són deures? Ei, t'agrada algú? Tio, què tio t'ha fet una cara? Rebote, com un rebote. Queda fatal el rebote, es que es como que... Eso es lo que no es por final, ¿eh? Que no se me olvida hacer. Queda fatal, tío. Tus brackets son pelirrosas. ¿Son qué? Una pelirrosa, que se vean ahí bonitas. Eso lo voy a... Vale, corta. Toma 50.000. El llenguatge no verbal és la manera d'expressar-nos amb gestos a l'hora de parlar. És a dir, l'intercanvi d'informació en l'entorn a través de la... Vale. Els gestos expressen el que sentim i pensem interiorment, però de vegades... Estamos para abajo. Luego lo cortamos, tú sigue. No sigas. Vamos. Es que no puedes hacerme eso. No puedes hacerme eso, Surobi. Sigue, tú sigue, tío. Sigue, luego cortamos. No. No puedo. Vale. Els gestos expressen com se sent la persona i què pensa. Els gestos
En serio? Vale. Uy, que me toca. Expresión facial. Incluir la mirada. Sí, es Con- que la chava me has dicho. Tío, estamos que colgar. Espera un cosa, xicada. Gràcies. Escolta, me'n podries collir això ara vinc, vale? Sí, sí. Ves-te'n d'aquí. Espero que us hagi agradat. Dona-hi like. Subscriu-te. Fins a la pròxima. Yeah!